Explica't alguna cosa, home. No té el fill de Negre, què? Ara la tornada. Molt bé, això, aquesta sortida, muntada per en Carles i en David. En David s'ha treballat molt. David, molt bé, Dia esplèndid. Ara què, has vingut tu solet, de Baiter, Comodorri? Comodorri, Gerra, Tirapits, Nou Creus, i tot baixada fins aquí, cap allà, no? Cap allà, avui tot. Pujada, Cap allà dalt. però després una baixada, Fem una baixada. Estem aquí molt bé, bon temps, bona companyia. Te veig molt cansat I tant, i et veig en molt baixa forma. veus? Molt baixa forma. Home, amb el tempazo que has cardat tu de Carals de Núria, Home, 20 minuts, tio, 20 minuts a fondo. a patar l'estrada. 2 i pico el quilòmetre, de pujada, Ara, en fi, Bueno, va, Apa. això queda tot gravat bé? tot ben Va, gravat. bueno, records. Petita Laia. Hola! Quines són? Quines són? Una floreta, l'han robat. Què més hi ha? Conills. Conills, oques també. Oca. Però... Ja! Pedres. I què hi Una ha? oca. Què hi ha que t'ha Així de picat? petita. Què t'ha picat a les cames? Què t'ha picat a les cames? Una ortiga. Una ortiga. Si ja no et fa mal, No. ja ha passat, Què eh? feia aquella oca? I tu, Marc, has fet tota la ruta? Fontalba, Núria? Una oca petita, així, estava covant un ou. Ah, caramba. Has sortit el pollet o no? Era un pollet que tenia 2 anys. 2 anys? Ja. Caramba. Io sì che grata, io mi sciogolo. Cosa tengo? No, la. Hola. Com està que això? Ara. Marc, seu, estic aquí. Vaig i jo estava abraçada i aquí hi ha vaig venir. No m'ha deixat mai la pensió. Ai, Martí. Per què? És una canvia sense que venir amb el telèfon. La família González. Això dispara? No, dispara. Sí. Sí, porta. Bon dia. Porta'l. Estem dormits encara. Sí? Però si això és de mentida. Això és massa petit, home. Bueno, ja som a Queralbs. Agafar la cremallera i cap a dalt. Ells, jo no, jo ho faré tot corrents. Una màquina. Ei! Hola, Laia. No, merci. Tenim aquí també. Hola. Hola, tu. Laia. Laia. Hola.